La xarxa d'innovació educativa compleix un any i es plantegen nous reptes per seguir promovent la millora de l'èxit educatiu a Viladecans. Docents, famílies, empreses i administracions han treballat conjuntament per aportar noves idees i propostes en les quals tothom estigui implicat. L'avantatge de la xarxa és que a l'estar tothom permet la implicació de tots els sectors dintre de les activitats i les propostes que han sortit impliquen empreses, impliquen els mestres, impliquen a les famílies, impliquen els alumnes també, que no els hem d'oblidar, i jo crec que l'avantatge que tenen és que al fer-les a través d'aquesta xarxa el que permet és que siguin possibles. En aquesta segona trobada de la XIE, la ponència ha anat a càrrec de Pep Torres, inventor, entre altres ocupacions. Ha parlat de la innovació en educació, posant com a exemple les activitats que du a terme el Museu d'Idees i Invents de Barcelona. Jo crec que a l'escola hi ha la voluntat, sobretot per part dels professors, de fer coses, però el dia a dia és complicadíssim i no permet baixar-ho a terra. Aleshores, el que fa falta és trobar el moment, o no sabia dir el què, digue-li X, on puguis dir, ara ho farem. I començar a fer coses realment diferents, però molt diferents. Quan nosaltres fem coses amb el museu, el nostre referent no és el MoMA, o és un altre museu del món. No, el nostre referent és Charlie, la fàbrica de xocolate. Això és pensar diferent. Les idees que han sortit dels tallers d'aquesta trobada es continuaran complementant a través del web de la XIE. L'objectiu és que es puguin dur a terme i serveixin per implicar tota la ciutat en l'educació dels ciutadans de totes les edats.